戦闘民族サイヤ人、その誇りと一族の存続。ある日フリーザの目。バダックを襲ってきた男たちは明らかにフリーザの仲間たちの死。やがてバーダックが抱いた疑惑。Podia haver-te dignat aquí. Va ser... Canviaré el futur!惑星ベジータの運命、自分の運命。バーダックはその全ての運命に逆らい、Ho canviaré tot! El destí del planeta Vegeta! El meu destí! I el teu destí! S'ha acabat!フリーザの一撃が全てを奪い去る。サイヤ人の仲間たち、惑星薄れゆく意識の中、バ